iniciem aquesta nova xerrada del cicle de conferències sobre castells i fortificacions. Com hem fet amb d'altres d'aquestes xerrades, permeteu que fem una pinzellada general sobre aquest cicle per a les persones que és el primer cop que assisteixen. El cicle de conferències sobre castells i fortificacions està organitzat, almenys per la part més acadèmica, pel CERE i l'Arxiu Comarcal, i evidentment doncs, rep el suport de l'Ajuntament d'Ascó, que ens acull avui, de la resta d'ajuntaments on hem anat a fer conferències, com ara Flix i Miravet, i també l'Ajuntament de Mora i el Consell Comarcal. Aquest és un cicle que neix una mica a partir d'aquesta col·laboració entre el Centre d'Estudis i l'Arxiu, i el que pretén és organitzar una jornada que abordi una temàtica concreta i que ho faci des del punt de vista de diverses disciplines, que sigui una jornada plural amb aportacions d'investigadors amb perfils molt diversos, i a partir d'aquesta suma d'aportacions de gent que està fent recerca, el que pretén és omplir un buit historiogràfic o un període concret que sigui pot treballat, i a part de fer aquestes xerrades concretes, evidentment, com en qualsevol projecte de recerca, l'objectiu final és primerament la difusió, avui l'explicació d'aquests castells que tenen un evident valor patrimonial, però també després els resultats d'aquestes diverses conferències es publiquen en un dossier temàtic de la miscel·lània del CERE, que és la nostra revista científica. Per tant, dit això, jo sempre convido a la gent que assisteix a aquestes xerrades i que segur que les troba molt interessants, doncs no només participar-hi al llarg dels cicles de conferències, sinó també està bé estar al cas i al corrent que més endavant això es publicarà, i per tant doncs, la conferència d'avui del Josep Maria, però la resta d'aportacions d'altres investigadors doncs, formaran aquest dossier, que jo crec que en el seu conjunt doncs, és una bona actualització dels coneixements que tenim sobre els castells i les fortificacions de la Ribera d'Ebre. I un cop feta aquesta introducció, doncs, per part meva faré una presentació molt breu del Josep Maria Vila i Carabassa, i ja li cedaré la paraula, doncs el protagonista, sense cap mena de dubte, és ell. El Josep Maria és llicenciat en Geografia i Història i està especialitzat en Arqueologia Medieval, és professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, i entre d'altres les línies de recerca principals són l'arqueologia de l'arquitectura i models i processos d'urbanització de les poblacions medievals catalanes. És autor de molts articles que aborden l'estudi de diversos castells de Catalunya, com per exemple el castell de Montjuïc, l'Anuari d'Arqueologia i Patrimoni de Barcelona, i també ha fet diverses comunicacions en congressos sobre castells i fortificacions, com per exemple, en destaco un, el paper de les fortificacions andalusines en l'urbanisme de les poblacions cristianes posteriors als casos d'Ascó, Tivissa i Horta. I dit això, doncs, també l'hem triat des del CERE i l'Arxiu, perquè ha estat el responsable de les darreres excavacions arqueològiques al castell d'Ascó, i per tant, a la perspectiva que en altres xerrades hem donat, potser més lligades a la història, ara hi afegim una nova disciplina, i ell ens podrà presentar doncs, des del punt de vista de l'arqueologia i dels darrers treballs al castell, l'estat de la qüestió. Per part meva, res més, agrair-vos la presència i cedir-li la paraula. Gràcies, Gerard. Jo el corregiré una mica, en una petita cosa amb el Gerard, amb el que ha dit, el protagonista no sóc jo, el protagonista és el castell d'Ascó, evidentment. No? I ho dic perquè... no se sent? Perdoneu.
Y lo digo porque, malauradament, el Castell d'Ascó, fins ara, ara sembla que la cosa comença a canviar una mica, i el fet de que avui el centre d'estudis hagi pensat en el Castell d'Ascó per aquesta... Per aquesta no? No va aquest micro, canvia. Bueno, pues ya está. Siguiente. Ara sí, sí, ara ja se sent. El fet de que el centre d'estudis hagi pensat en el Castell d'Ascó com per aquest cicle que es diu Castells i Fortificacions de la Ribera d'Ebre, d'alguna manera demostra que aquesta situació ha començat a canviar una mica. És evident que el Castell d'Ascó, com tots, o la majoria dels castells de la Ribera d'Ebre, tenen un gran competidor de difícil desbancar, que és el Castell de Miravet, però tot i això, el Castell d'Ascó, com altres de la Ribera, també han tingut un paper important, un paper decisiu en el marc del seu àmbit territorial, tant o més important que el Castell de Miravet en el seu. I d'alguna manera és el que, en el cas pel que fa al Castell d'Ascó, avui voldria reivindicar, tant des de la història com des de l'arqueologia. En aquest sentit, la meva xerrada tindrà dos parts una mica diferents, perquè no estem prou tan avançats amb la recerca arqueològica com ho estem fins allà on es pot amb la recerca històrica, però sí que és veritat que la recerca arqueològica és la que encara té molt camí per córrer, mentre que la recerca històrica que s'ha fet fins ara, diguéssim que poques novetats a nivell de documentació podrà aportar en el futur. En canvi, sí que la recerca arqueològica, que està començant a donar fruits molt importants, té encara molt de camp per córrer, hi ha molt Castell d'Ascó per descobrir encara, i és una mica també el que avui intentaré que veiem avui. El per què el Castell d'Ascó ha quedat com el germà petit en aquest àmbit és molt senzill. Fins ara, des del punt de vista documental, hi ha poca documentació sobre el Castell d'Ascó, molta menys que sobre el Castell de Miravet, per exemple, o sobre altres castells de la Ribera, i també perquè, diguéssim, des del punt de vista arquitectònic, les restes que aparentment ja hi havia o que pensàvem que es conservaven del Castell d'Ascó són o eren relativament petites. Tenim aquí una fotografia de començaments de segle on es veu les restes del castell, els dos bonys aquests que hi ha al capdamunt del turó a sobre de la vila, que més o menys són els mateixos que tenim gairebé avui en dia. Avui ja no, aquesta torre ja està restaurada, reconstruïda, és una imatge de fa un parell d'anys, i tenim l'altra, la imatge típica, la imatge més coneguda del Castell d'Ascó, que ha estat tan interioritzada i forma part també una mica de l'imaginari de la gent d'Ascó, que ha estat transformada també en un element, diguéssim, significatiu. No? El castell es presenta com un element significatiu de la vila d'Ascó. No està allà, és un element petit, però és un element integrat i valorat per la gent d'Ascó fins al punt de que el trien com un dels elements que l'han de representar, que l'han d'explicar, en el qual s'explica, es resumeix, els logos són això, resumir una mica una idea, un element d'una població, d'una empresa, d'una associació. Doncs en algun moment s'ha triat també el castell, aquests dos elements del castell, com a element per explicar, per entendre el Castell d'Ascó. Fins ara teníem això. Carmel Viernes, abans en parlàvem d'ell, que fa poc temps va fer la sessió del seu arxiu, la família va fer la sessió del seu arxiu a l'arxiu comarcal. Ja havia pensat en un castell d'Ascó i el va dibuixar, aquí el teniu, en una planta que va fer del poble d'Ascó en una de les seves publicacions. Ja se l'imaginava com un gran castell. Tenim ell imaginava la torre quadrada, aquesta, la garita que coneixem a Ascó, que ara s'ha restaurat com un element central, i al voltant hi dibuixava un pati amb unes torres als extrems, una de les quals evidentment seria l'altre element que encara es conserva, que és aquesta mena de capçalera, aquest element octogonal que tenim en l'altre extrem. Ell si l'imaginava així, no és així, l'arqueologia està demostrant clarament que no s'assembla de res amb aquest castell, però ell ja veia que hi havia un gran castell a sota, a dins, en aquell, que el castell d'Ascó havia estat un gran castell i encara era probable que en trobéssim les restes a sota, a dins d'aquell turó.
Per tant, ella imaginava un gran castell i està resultant ser un gran castell, des del punt de vista de les restes arqueològiques que es van trobant i que a partir d'aquí unes setmanes que començarem una nova campanya d'intervenció, segurament encara l'ampliarem més, tindrem més espai, coneixerem millor l'extensió del castell d'Ascó i això ens permetrà doncs, afegir noves dades i entendre molt millor aquest element patrimonial. Però bé, començarem per la part històrica. Què sabem del castell d'Ascó? Des de quan existeix el castell d'Ascó? Com ha estat successivament el castell d'Ascó? A partir del que podem saber, a partir de la documentació, que no és gran cosa. Tenim poques dades, però a partir de les que tenim i una mica estirant dels paral·lels d'altres castells, podem veure una mica com ens podem imaginar una mica com ha pogut ser el castell d'Ascó des dels seus inicis i fins a la seva desaparició a mitjans del segle XVII. Ens n'hem d'anar, tots en som conscients, suposo, a l'època musulmana, és a dir, el naixement d'Ascó i del castell d'Ascó està vinculat amb la invasió musulmana i amb la reconstrucció, amb la nova formulació de l'organització territorial del país que es va fer en aquell moment. Una formulació que té, en el cas de la Ribera, en Tortosa, la seva capital, primer com a districte del califat i després com a regne de Taifes, és a dir, un procés elemental en aquest sentit, i a partir d'un cert moment, tampoc està massa clar perquè la documentació d'aquesta època és relativament escassa, sabem que aquest districte, com tots els districtes, s'organitza a partir d'uns districtes més petits que estan vinculats amb castells. Amb castells d'època musulmana, que són els coneguts com a Hissen, és com es denominen els castells d'aquesta època. I sabem per la bibliografia, pels escriptors àrabs, que Ascó era un d'aquests Hissen, un d'aquests Hussun, perdó, que seria el plural de... endavant. Què sabem d'aquests castells que hi havia a la zona de Tortosa? Tenim aquí un plànol que l'he extret d'una tesi doctoral sobre la zona, que ens el situa una mica. Tenim Tortosa amb el seu districte, tenim Tivissa, que és Tivissa, bueno, i la meva pronunciació del àrab escrit no és pas, sí, però farem el que podrem. Burta, que és Horta, un altre castell d'època islàmica, que després passa als templers com Ascó. Tenim Miravet, evidentment, no podria faltar, amb aquest anem més bé. Mora, Adkun, que és Ascó, que és la primera referència que tenim. Això està tret d'una geografia d'un geògraf àrab del segle XII, per tant, on explica la ruta, els passos que hi havia en la ruta que anava de Tordosa cap a Lleida. Tenim Ascó, tenim Flix, tenim Albarca, que és aquest altre d'aquí dalt, tenim Siurana i Mequinensa. Per tant, ens situem en aquest context, un context del segle X, del segle XI, en el qual doncs, aquest territori musulmà es formalitza, s'estructura a partir sobretot d'aquests districtes dels castells, a dins dels quals hi ha doncs, la població autòctona originària d'època tardoromana, que s'ha islamitzat, s'ha convertit a l'islam, més alguna gent que va arribar amb la invasió pròpia dels musulmans. Normalment en aquesta zona són gent del nord d'Àfrica, berbers, que són els que conformaven la base de les tropes invasores en aquell moment. No coneixem gaire com es va produir aquesta islamització, si va ser forçada, si va ser voluntària. Coneixem molt millor la del revés, és a dir, quan es van cristianitzar, no, els musulmans. Aquesta, com que és més tardana, la coneixem millor i sabem una mica com va anar. No sabem gran cosa de què va passar en aquesta primera època. El que sí que sabem és que, en el cas d'Ascó, tenim un territori relativament extens, amb un castell, i al peu del castell hi ha una vila, una població agrupada. No sempre passa així, és a dir, hi ha altres castells en els quals no hi ha un poble al peu del castell. A Horta de Sant Joan, per exemple, el Hissen d'Horta no té poblament associat al castell. El poblament és molt més dispers, amb alqueries en el territori, serà després amb l'arribada dels templers que es formalitza un nucli urbà als peus del castell d'Horta. En canvi, a Ascó sembla bastant clar que sí que hi ha des de bon començament
un nucli important, perquè és un nucli que té mesquita, que té els banys, que té una sèrie d'elements que caracteritzen un nucli urbà o semiurbà d'una certa entitat. Per tant, tenim un castell important i també tenim un nucli de població important i en l'entorn també hi ha uns altres nuclis de població menys, més petits, aquestes alqueries, aquests petits espais en els quals una sèrie de famílies pageses estan s'agrupen i viuen, diguéssim, juntes i conreuen el, els espais agraris que tenen al seu entorn. Com és un castell? Ens hem de plantejar com és un castell Hissen, com és un castell d'època islàmica. Aquí tenim una hipòtesi de com seria Ascó al segle XI, aproximadament, que està extret del treball que vaig fer fa uns anys sobre l'evolució de la trama urbana. Els castells d'època islàmica, els Hissen, tenen una característica que els diferencia una mica del que són els castells cristians posteriors, i és que són molt extensos des del punt de vista del seu espai. Tenen dos parts principals, el castell pròpiament dit, és a dir, l'espai on que està principalment edificat, que seria la part construïda més, més evident, que l'hem de situar segurament a la zona de la torre, la part més alta del turó, on hi ha doncs, encara ara les construccions principals, i hi ha un segon recinte més extens, que és el que s'anomena l'Albacà, que a vegades acostuma a ser molt més gran. Si, si penseu una mica en Miravet, teniu el castell a dalt i tota aquella extensió, aquell espai intermig entre el poble i el castell, que seria, en el cas de Miravet, seria, seria l'Albacà. Hi ha una diferent, hi ha una distància entre la, el castell i la població. En el cas de Tivissa, per exemple, sabem que el castell islàmic estava a la zona de l'Ajuntament, aproximadament, i que als peus d'aquest castell, si recordeu Tivissa, està una mica elevat, doncs hi havia tot el que era la, el poble musulmà de Tivissa, que després, en època moderna, quan, en època baix medieval, quan arriben els cristians, hi ha tota una sèrie de modificacions, perquè evidentment els cristians es posen separats dels musulmans, igual que passa a Ascó. A Ascó també veiem com els cristians es col·loquen fora del, del nucli original, posen l'església i a partir d'allà construeixen el seu poble. Doncs en el cas d'Ascó tenim doncs, aquest primer nucli i aquest albacà, que seria un recinte molt més gran, que jo crec que segurament baixava, arribava fins a baix del poble, és a dir, fins a la zona de l'Alt Realta del Castell, aproximadament, és probable que arribés aquest, aquest albacà. Aquest albacà normalment està rodejat per algun tipus de muralla o, si l'orografia del terreny ho permet, doncs, probablement aprofitant l'orografia, però en molts trams hi ha un mur de tancament real. Aquest espai, que és normalment un espai obert, no, no és necessàriament edificat, és un espai on, en què teòricament doncs, és per refugiar els veïns els, amb els seus ramats, amb els seus béns, en aquest espai protegit en un moment puntual de perill. Per què diem que l'albacà arribava fins, fins aquí baix? Doncs perquè hi ha documentació del segle XVI, en els capbreus de la comanda d'Ascó, on, on parlen a les afrontacions de les cases del carrer Castell, del que ara és el carrer Castell i el que seria l'Alta de Castell, parlen d'afrontacions per la part del darrere amb la muralla que puja cap al castell. I tot aquest espai, que és el que s'anomenava la documentació antiga, la costa del castell, és un bé privatiu dels templers que no deixen urbanitzar, perquè forma part de del mateix castell. Consideren igual castell aquesta muntanya, aquesta costa del castell, que l'estructura superior, que la pròpia part construïda, la part edificada. Això passa a molts altres llocs. A Horta, per exemple, tampoc van deixar edificar mai en tot el que és el turó del castell. La part del castell és l'última que s'urbanitza al segle XIX, quan els templers ja han desaparegut. Ells tenen molt clar que el seu castell, que és el que reben dels musulmans en el moment de la conquesta, està conformat per tot aquest conjunt d'estructura. És molt més gran l'element, no tot està construït, però sí que és un element molt, molt més gran que el que aparentment podria ser. Bé, tenim el primer nucli d'Ascó amb la mesquita a la zona central, al costat de la plaça Major, amb una muralla. Aquí dalt, aquesta zona hi haurien els banys. Posteriorment, és a dir, quan, a partir del segle XVI, quan els mudèixers passen a ser moriscos
Es veu que es deixen de banyar i per tant els banys passen a propietat del comanador, ja no es van poder anar a banyar els seus banys i per tant en aquesta zona és on s'instal·len els molins d'oli. Això, la documentació més tardana parla dels molins d'oli en els llocs on hi havien hagut els banys dels moros. I, per tant, és molt clar que estem en aquesta situació. I a la zona més o menys a l'entorn de Sant Miquel hi hauria el fossar, és a dir, el cementiri dels musulmans d'aquesta època. Això, diguéssim, seria una mica l'estructura del segle XI, aproximadament. Ara estem, no és una cosa matemàtica. Sabem, això sí que es va formant un raval fora muralles de la primera, del primer nucli musulmà, diguéssim, d'Escó, que a partir del camí que va del camí del riu i del camí que va cap a Camposguines, que més endavant formarà un raval que seria tota la zona de la Mola, etc, etc, es farà un tancament murat, que serà una mica el que troben els cristians quan arriben aquí a mitjans del segle XII. Bé, això és el que podem... Parlarem endavant. Què tenim segur del castell islàmic d'aquest Hissen conservat aquí? Com a molt això, ja em direu, i això que ens estàs ensenyant què carai és? Bueno, necessita una mica d'imaginació d'arqueòleg, que és molta, perquè... Si us hi fixeu, això és la torre, primer que res, és la torre principal, abans que es reconstruís, perquè aquesta paret ara ja torna a estar recrescuda i per tant això no es veu, però es va documentar en el seu moment. Si us hi fixeu, hi ha la paret exterior actual i, si us fixeu, hi ha una alineació que gira cap aquí, igual que fixeu-vos que aquí tenim una cara vista, tenim tres pedres posades una sobre l'altra. Aquí hi havia una torre, a dintre del que era la torre, del que és la torre que hem vist tots des de sempre. Aquesta torre no us puc assegurar que sigui islàmica, perquè si us hi fixeu, aquí ja, des de dalt de tot trobem les graves de l'alubió del riu i la roca, per tant no hi havia materials arqueològics que ens ho permetessin datar, però sí que és el més antic que hem trobat, diguéssim, en l'excavació del castell, en l'excavació de la torre. Podria ser que el llenç exterior també fos islàmic, d'un segon moment, igual que hi ha hagut un segon moment en l'urbanisme, o també pot ser que sigui d'època templera, perquè hi ha una certa mania dels templers d'embolicar els paraments d'època islàmica amb els seus. És a dir, agafen els paraments, que de vegades són de tàpia o així, i hi ha una certa... habitualment apareixen doncs, forrats, també es forren aquests edificis d'època islàmica i després els utilitzen, en aquest cas probablement la fan fer la torre més alta o qualsevol element. De moment és l'únic que hi ha. No sabem si en el futur apareixeran més restes, però d'entrada tenim aquesta com a única dada més o menys segura, en el sentit que és la peça més antiga, la part del castell més antiga que hem trobat. Bé, això és el que podem dir ara per ara, històricament i arqueològicament, del castell d'Escó d'època islàmica. Veurem si més endavant podem saber més coses. I arriba un moment, per tant, comencem a parlar del castell d'època cristiana, del castell templer, i us he posat quatre dades d'una mica d'aquest procés de transició. Tenim una de prèvia, que és el 1048, és a dir, quan es preparava la conquesta de Tortosa i de Lleida, evidentment el comte buscava aliats, buscava recursos, buscava qui venir, intentava convèncer qui l'acompanyaria, qui li portaria les tropes, qui li donaria recolzament econòmic, i aquests, evidentment, paraven la mà. Havien de dir, no, jo et portaré les meves hosts, t'incorporaré doncs, les meves hosts a la teva, però i tu que em donaràs a canvi? No? I per tant hi ha un repartiment del botí, al final era conquerirem Tortosa, conquerirem Lleida i ens repartirem Tortosa, Lleida i tot el que hi ha. No? En aquest repartiment sabeu que Tortosa doncs, hi havia una part que la van prometre els templers, una altra part dels genovesos, una altra part que se la quedava el rei, etc. No? En el cas d'Horta sabem en aquest repartiment que d'Escó va tocar el comte d'Urgell. Per tant, teòricament, un cop conquerit Escó, el castell d'Escó, per tant, ells ja sabien
quina estructura tenia el territori de Tortosa i coneixien prou bé quins eren els castells principals i què era allò que es podien repartir. Per tant, ells van anar una mica ja sobre segur amb aquest tema i això es va concretar d'aquesta manera. No tenim cap més notícia, mai més sabem que si va arribar mai a complir-se aquest repartiment, perquè a vegades un cop es va haver la conquesta, els tractes van canviar i es van repartir les coses d'una altra manera, però d'entrada semblava que Ascó tocava el comte d'Urgell. Per tant, havia de portar la seva host, el seu castellà o el seu capità a prendre possessió del castell d'Ascó i des d'aquí controlar les rendes que li pertanyessin al castell. El 1153 hi ha la conquesta d'Ascó en el marc de la conquesta de Miravet. És evident que no tenim dades clares sobre el moment en què es conquereix Ascó, però en general la historiografia, tot i que hi ha hagut alguns moments, hi ha hagut algun titubeig, any amunt, any avall, més o menys tothom ara avui en dia està d'acord amb situar en el 1153, que és quan cau Miravet, el pas del conjunt d'aquest conjunt al mandat dels cristians. Immediatament després hi ha un altre fet important per la història futura d'Ascó, que és la carta de seguretat de Ramon Berenguer IV, en el qual el comte es dona una sèrie de promet als musulmans de la zona de la Ribera que els hi donarà una sèrie d'avantatges per evitar que marxin. És a dir, se'ls hi promet els mateixos furs que tenen els de Tortosa després de la rendició, se'ls hi promet una sèrie d'avantatges, se'ls hi promet llibertat de religió, se'ls hi promet que no s'hauran de convertir al cristianisme, se'ls hi promet una certa llibertat de moviments, que es podran marxar, si volen, quan vulguin. Per tant, se'ls hi garanteix unes certes condicions per evitar que marxin, que emigrin cap al sud, que emigrin cap a terra musulmana, bàsicament perquè en aquest moment no és com a la primera repoblació, al segle X i al segle XI, que hi havia molta població als comtats cristians que podien anar a repoblar. Ara no hi ha tanta població com per poder repoblar un espai molt gran si marxa tothom, si la gent que ja hi viu, o una part important de la gent que ja hi viu, marxa. Per això hi ha aquesta mena de pacte que fa que Ascó es quedi molta gent. Tenim un barri musulmà molt important i fa que l'arribada de cristians a Ascó sigui relativament petita. L'ajuntament dels cristians dels musulmans i després dels moriscos, perquè això es continuarà mantenint igual, és molt més gran que no pas la població cristiana en aquesta època. Els cristians se situen fora muralles, la part cristiana no té muralla en el començament del procés i es col·loca a l'església i a redós de l'església, el carrer Hospital, etc., és l'espai en el qual que ocupen els cristians. Hi ha uns anys, aquests 30 primers anys després de la conquesta, en què el castell es manté com en mans del rei, tot i que hi ha algunes cessions puntuals, i el 1182 es produeix la cessió tant d'Ascó com de Riba-roja als templers. Els templers als quals el rei devia una autèntica fortuna, havia demanat diners a escreix i al final, una mica per compensar, doncs els dona béns. És una pràctica molt habitual a la monarquia en aquella època, doncs cedir els seus drets, els seus béns als creditors en aquest cas. I aquest és l'ítem important, és a dir, l'altre gran moment de la història del castell d'Ascó i d'Ascó, que és el pas del castell a l'Orde del Temple. L'Orde del Temple, i això ho fan a tot arreu, quan reben una donació important en un espai, en un territori relativament agrupat, en el qual no hi ha molta dispersió en els béns, el que fan és crear una comanda. Una comanda és un espai en el qual hi ha un representant de l'Orde, que és el comanador, amb algun altre membre de l'Orde, que organitza i controla, administra els béns, els drets del temple en aquell territori. Sabeu que l'objectiu dels templers és recaptar diners per enviar a Terra Santa per mantenir la guerra contra els musulmans a Terra Santa, per tant, es tracta de recaptar tant com puguin els seus drets i els diners enviar-los cap a Terra Santa.
Y es lo que hacen aquí, creen una comanda, que es la comanda de Escó, que tiene la seva seu al castell de Escó. Claro, el castell islàmic, el castell que van rebre els primers que van arribar, és a dir, el representant del comte d'Urgell o del comte de Barcelona, no sabem qui, que van, quan es va rendir el castell, va la seva host, els seus representants van instal·lar-se en el castell, que era el lloc de representació, el lloc de representació del poder administratiu en època islàmica i en època cristiana. Això no canvia, és el mateix lloc on hi ha el poder. I, evidentment, a partir de l'ús, segurament, això no en tenim dades físiques, no tenim dades documentals, i encara no gaire dades arqueològiques, perquè no podem saber exactament de quan són, de moment, les estructures que han anat apareixent a les excavacions, però és evident que hi havia coses que van haver de canviar, perquè no hi havia ni església en el castell musulmà, per tant, es va haver d'incloure, es va haver de construir una capella, algun lloc on tenir culte pels templers. Evidentment, el castell islàmic no tenia celler, en canvi, un castell cristià sense celler gairebé no és castell, perquè, evidentment, una part important de les rendes que rebien els templers de tota la zona arribava en forma de vi, per tant, havien de tenir celler, i com això, moltes altres coses que van comportar que a poc, amb més o menys rapidesa, el castell hagués d'anar-se transformant per donar, diguéssim, sortida a les necessitats noves que el nou dominador, que havia canviat completament les estructures de producció o anava canviant de manera successiva les estructures de producció del seu districte, doncs necessitava. I això, diguéssim, que havia de comportar canvis successius en l'ús i, per tant, també en els elements que estaven disponibles. No sabem gran cosa, tampoc, del que passa aquí durant l'època templera. És un segle, una mica més d'un segle, el que estan sota el domini templer. La documentació, que parli del castell, no de la comanda, sinó del castell, comença a aparèixer una mica en comptagotes, però fins al segle XV no n'hi ha, pràcticament. Per tant, que ja estem plenament en època hospitalera, i aquest és un dels problemes que tenim ara a l'hora d'identificar, encara de moment, les estructures que ens apareixen a l'excavació del castell com d'època templera o d'època hospitalera. És una mica ara mateix, encara no tenim prou elements com per poder-ho acabar de definir. Però, això sí, la documentació ens comença a donar pistes molt poques, però alguna, de què hi podia haver en aquest castell, sobretot ja a partir del segle XVI, que és quan comencem a tenir alguna mica de documentació. Ja ho he dit abans, hi havia una capella que està relativament documentada. El primer document que parla una mica del castell fa referència a la constitució d'un priorat, és a dir, d'un benefici eclesiàstic a la capella del castell, a la capella de Sant Pere, amb un prior que havia de dir missa tres dies a la setmana al castell i que vivia ell pròpiament en el castell i que tenia, el comanador estava obligat a mantenir-lo, tenir-lo alimentat a la seva taula, i que sabem, per una documentació més tardana, que estava situat, i això hi ha un document que ho explica molt bé, i que jo m'ho he passat totes les pàgines, i no... Diu que la capella està al cabo de la sala principal de dicho castillo, en una torre que està a oriente de dicha sala. Per tant, pensem una mica, no? Diu, la sala principal, i al final de la sala, en una torre, hi ha la capella. Per tant, pensem una mica en el castell de Miravet, per exemple. No? Tenim un paquet important, un edifici molt important, que té la torre, que té la capella, que té la sala capitular, i és una mica això mateix. Ens està descrivint en paraules del segle XVI una cosa que podria semblar-se, d'alguna manera, a un element semblant al de castell, el que podem veure físicament al castell de Miravet. Per tant, tenim una capella, tenim una sala principal, tota junta amb la capella, hem de pensar que hi ha d'haver uns espais de dormitori del comanador, d'aquest prior i dels altres templers que hi havia a la comanda, que no eren mai gaires, perquè, evidentment, els templers no... necessitava la gent que tenien per administrar la comanda i els massa vells
para hacer la seva activitat prioritària, que era la guerra, que també estaven ja retirats en les comandes com a monjos retirats. Però sí que requeria doncs de l'existència d'aquests espais, que eren relativament importants. Tenim els cellers, ens apareixen documentats en aquesta època, cellers amb cubs de diferents tipus, i en un cas parla d'un cubo grande de cairons. Un cubo grande de cairons vol dir un cub d'aquell revestit amb peces de ceràmica, d'aquelles que tots hem vist en els cubs antics, que fan, fins i tot tenen aquella forma amb una mica de semicerca, que revesteixen una estructura rodona que seria el cub pròpiament dit. També parla de la cisterna. Evidentment, aquesta sí que podria ser reaprofitada del Hessen musulmà, perquè els musulmans sí que tenien tota una infraestructura i tots uns elements per recollir l'aigua en aquesta zona. També parla d'un pati. Són les coses que tenim, les que sabem dels elements que tenia el castell. Hi ha algunes referències a reparacions de la teulada, coses molt més intranscendents, en el sentit que no ens parlen de cap espai en concret. Però bé, sabem per la documentació que el castell tenia una capella, que tenia un edifici principal, que tenia altres espais, cellers, hem de pensar en magatzems, en graners, perquè evidentment no solament vi rebia a l'orde com a fruit de les seves rendes, una cisterna o més d'una cisterna, un pati, per tant, uns espais al voltant d'un pati o elements d'aquesta índole. Això és el que podem saber a partir del que ens diu la documentació sobre el castell. Hi ha un document curiós que és del 1535, que ha estat molt citat perquè és curiós, però que penso que val la pena tornar-lo a citar, que és un inventari del castell en el qual surt una descripció dels objectes, un inventari d'objectes, es parla dels objectes de la capella. I a part dels típics objectes del que un pot esperar trobar en una capella, que les estovalles, l'altar de pedra, els calzes, fa una llista de relíquies. Les relíquies que tenien en el castell d'Ascó, que són interessants perquè són tot pedres, pràcticament. No? Diu que tenien una pedra de la casa on va néixer Crist. Tenien una pedra del lloc on va ser crucificat. Una pedra de l'hort de Jericó. Una pedra del sepulcre de la Mare de Déu. Una pedra de la casa on va néixer Sant Joan Baptista, hem d'entendre. Una pedra del sepulcre de Santa Caterina. Un tros de palma, de la palma en què van fuetejar a Jesucrist. I finalment, un os que corria per allà li diu una costilla que no se sabe de què santo és. L'escrivà ja havia estat fart d'anar escrivint i va dir, bueno, no sé, ¿esto quién es? No ho sabem, doncs. I l'home ho inventaria, perquè els escrivans ho inventariaven tot, ho sabessin o no ho sabessin. No? Per tant, diguéssim, tenim aquesta situació en aquest moment. De totes maneres, el castell, tot i que no tenim gaires notícies, sí que sabem d'alguns fets que hi van passar. Sabem que en el segle XIV hi va estar empresonat el lloctinent del príncep de Viana, és a dir, quan el Joan II, que estava enfrontat amb el seu fill, amb el primogènit, hi ha un moment que el fa detenir amb el fill, doncs el seu lloctinent, l'assessor principal, el tanquen en el castell d'Ascó. Això vol dir que era un castell d'una certa importància, no tanquen aquest senyor en qualsevol lloc. No? I també durant la Guerra Civil, després amb el mateix Joan II, també hi ha un parell de setges i de preses del castell d'Ascó per part de les tropes del rei. Per tant, és un castell que apareix, no molt sovintejat, però sí que va apareixent a la documentació com un castell que forma part de tot el que és la gestió, no? de la vida política també de la corona d'Aragó. Al segle XVI tenim, al començament del segle XVI, l'expulsió dels moriscos. És el moment en què Ascó perd una part molt important de la seva població, que era bàsicament morisca, fins al punt que els templers no tenen ningú, els ha baixat molt la gent que treballa a la terra i per tant han de fer una carta de poblament nova per portar gent de fora perquè tornin a posar en conreu les terres que han deixat buides els moriscos que han hagut de marxar.
Sembla probable que a poc molts, una part dels moriscos que van ser expulsats acaben tornant, una mica d'amagat, que la gent que ara s'està estudiant bastant això i sembla, no sé si en el cas d'Escosta ha estudiat, però sé que en altres llocs sí que es diu que resseguint una mica la documentació posterior es veu que algunes de les famílies acaben tornant, però en tot cas Escó perd una part important de la població. Això coincideix amb mitjans del segle XVII, amb la guerra dels segadors, que és la que d'alguna manera provoca amb els setges i els atacs que pateix el castell la seva destrucció. Les tropes franceses, el rei de França, diuen els documents, destrueix el castell d'Escó. Destruir el castell d'Escó, qualsevol castell en aquesta època, vol dir bàsicament fer-lo difícilment habitable. De manera que el comanador, quan s'acaba la guerra, ja no torna. El comanador ja no s'instal·la al castell quan s'acaba la guerra, sinó que baixa al poble, ve a Escó, baixa al poble i es construeix una casa de la comanda, que serà la casa de la comanda, que a partir d'aquell moment serà la seu de la comanda. I el castell queda abandonat a dalt. Cada vegada que hi ha una presa de possessió d'un comanador nou, diuen, sí, allà arriba està el castillo que destruyó el rei de França, i cada cop, diguéssim, les referències són una mica menors. Hi ha una última revisculada, si podem dir revisculada, del castell en el segle XIX. En el segle XIX es reconstrueix una part de la torre principal del castell, només una part, perquè no es reconstrueix sencera, sinó que queda més petita del que era en origen, i és aquesta imatge de finals del segle passat on encara es veu el cadafal, que encara està conservat el cadafal. En aquest mateix marge, jo suposo que deu estar vinculat amb alguna de les guerres carlines. A la tercera guerra carlina el que sí que sabem segur és que la torre s'utilitza com una de les estacions de la fibra, òptica, del telègraf òptic, d'una línia de telègraf òptic militar que es va crear per unir Tarragona i Lleida, i que és una línia paral·lela a la del telègraf elèctric, però com que hi havia perill de que el telègraf elèctric el tallessin amb la fibra òptica, el telègraf òptic doncs no tenia aquest problema mentre tinguessis controlades les torres. Per tant, aquesta torre s'utilitza com una torre de telegrafia òptica. És dubtós que es reconstruís amb el cadafal que en aquest moment. No ho tenim massa clar, però sabem que és que hem de situar en el segle XIX aquesta última, diguéssim, reconstrucció de la torre, que de fet és la torre que s'ha reconstruït ara, és a dir, l'any passat, la torre que es va reconstruir en la restauració va ser aquesta, la torre del telègraf òptic. Jo tenia l'esperança, quan vam fer l'excavació, de que sortís tota la torre medieval i llavors s'hagués hagut de reconstruir la torre medieval, però estava massa destruïda, no hi havia prou traces com per poder-ho fer. Aquí veiem una mica la part reconstruïda, si fixeu, ja tota aquesta part està refeta amb aquestes espitlleres i es veu aquí com la paret de la torre continuava, seguia més enllà i ho fan amb aquesta paret molt més estreta, amb aquest tipus de material. Això és la restauració que es fa, la reconstrucció que es fa en el segle XIX, com a molt tard, en el 1874, que és quan hi ha aquest, sabem que és aquest moment en què es fa la línia aquesta de telegrafia òptica. I aquesta ja és una foto de començaments del segle XX, en el qual ja no hi ha el cadafal a la vista, encara es conserven les vigues que surten al capdamunt de la torre, i aquesta és la façana que va caure. Tota aquesta façana és la que va esllavissar-se en un moment donat, i de fet quan vam fer l'excavació la vam trobar pràcticament tota al terra, en el pendent aquest, va sortir tota en aquest sector d'aquí, uns trams de paret molt grans, vull dir que es va esllavissar, i és una mica la visió que teníem fa 4 anys o 5 del castell. Això és les fotos, aquestes primeres fotos són les que jo vaig fer el 2012 quan vaig pujar al castell per primera vegada, quan feia l'estudi de la trama urbana d'Escó, perquè evidentment havia estudiat la documentació i vaig pujar al castell a veure quines restes es conservaven, i una mica era això el que es veia. Teníem la torre que encara es mantenia en aquest estat precari, però que encara aguantava, i ja en aquell moment es veien coses
Si us hi fixeu, aquí dalt hi han uns forats de viga, això és un embigat, vol dir que i un embigat i aquest ramat d'aquí, ara fa l'any passat quan es va fer la restauració, que vam poder pujar amb una bastida i posar-nos allà al davant mateix del lloc, a vegades és molt important, vam veure que això era una porta, era les restes del brancal d'un arc que venia cap a aquesta banda de cap aquí, per tant aquí hi havia una porta amb la qual s'entrava aquí dintre, aquí dalt. L'estructura del castell probablement en època hospitalera a la torre no es veia, havia quedat, diguéssim, engolida a l'interior de l'estructura del castell que li donava tota la volta i que en els pisos superiors tenia doncs, una sèrie d'estructures o de sales o d'espais que ara no tenim a la vista. Una mica el mateix passa a l'altre costat. Aquí no es veu tant, això és la mateixa imatge, però aquí també tenim traces d'uns altres embigats que marcaven doncs, aquests pisos superiors que, evidentment, doncs, han desaparegut. I amb això entrarem en una mica la fase, diguéssim, l'explicació dels resultats de les intervencions arqueològiques que s'han fet en aquests últims anys, el 2013-14, el 2015 en el marc de la restauració, una petita actuació, i ara, enguany, d'aquí uns dies, començarem una nova actuació que, diguéssim, crec que permetrà ampliar més encara el coneixement que tenim d'aquesta part. Heu vist que la història ens dona relativament poques dades sobre el castell. Sabem el context, sabem quatre coses. En canvi, l'arqueologia jo penso que donarà molt de sí en aquest cas, perquè tot i que al començament potser no ho semblava, a mesura que hem anat obrint, hem anat excavant, hem estat veient que hi ha molt de castell conservat, en uns nivells de potència molt més importants del que tots ens imaginàvem al començament. Per tant, hi ha molt de castell allà dintre enterrat, sobretot a les parts més extremes, a la part central, com que la muntanya puja més, no és tan així, però els laterals sí, i jo crec que a la llarga permetrà doncs, tenir una visió molt més clara de tota l'estructura, localitzar aquest pati, localitzar els diferents elements que composaven aquest castell. Bé, això era una mica la visió al començament, fixeu-vos el que us deia, això és la torre, bueno, la torre, aquest edifici que hem vist abans, a veure si això va. Sí, això és aquest edifici que el Carmel Biarnés l'imaginava com una d'aquestes torres de flanqueig dels extrems del castell. Al costat d'aquesta estructura hi ha aquesta muralla, això és el que hem vist abans, aquí hi ha la muralla, si us hi fixeu cap allà, i mireu la quantitat de terra que hi ha al damunt. Nosaltres, això és el començament, ara a les excavacions dels anys del 2014 en vam treure una part i ara en tornarem a treure una altra part. Anem baixant i això el que genera és que totes les estructures de l'altra banda cada cop són més altes i cada cop tenim més paret. Quan arribem aquí baix, si és que hi arribem i acabem per arribar-hi algun dia, doncs tindrem tot un edifici d'unes dimensions molt considerables. Bé, ja en aquell moment, abans que es desbrossés, ja es començaven a veure coses, i veiem que hi havia estructures, parets que ens indicaven que hi havia castell, que no era només aquella torre i ja està, sinó que hi havia altres elements. Petites coses que una de les primeres feines que es va fer el 2013 va ser desbrossar per veure realment allà sota aquella bardissa si podíem veure més. Moltes vegades amb una bona desbrossada ja comences a veure una mica quines són les línies més bàsiques, més generals dels elements que formen el castell. Això ens va permetre després al final fer una bona planta, una topografia per veure, començar a situar en un plano aquestes coses que hi ha aquí. I aquí, doncs, encara amb més facilitat, veiem coses. Veiem aquestes parets que apareixien a tots els nivells, veiem l'extensió d'aquesta península, aquesta petita península que hi ha a la part alta, amb aquest espai molt pla, amb dos nivells, amb dos, tres nivells, un més alt, que és on hi ha la torre, un d'intermig, que segurament hi hauria, jo entenc que hi hauria la part del castell, i aquesta plana més de baix, que no sé si és el que hem de considerar-lo, el pati aquell que parlava el document, o bé un altre element, però que no sembla, almenys he fet algun sondeig, no sembla, no hi ha aparentment estructures importants al seu interior, però només hem fet un sondeig. Però ens està marcant una mica les dimensions reals de tot aquest espai.
algunas de estas paredes. Estas paredes, encara que semblin molt imponents, no son de fet no son la cara del mur. Aquí davant ens hi faltaria tots els carreus encoixinats que al llarg dels segles la gent d'Escó s'ha anat enduient cap al poble per fer cases, per fer construccions. Aquí davant encara ens falta una part del full de la paret. Bé, altres, aquí sí que veus, això sí que aquí sí que es veuen els carreus de la cara. Tots aquests murs tenen una cara vista amb carreu, són per tant unes estructures molt potents i molt monumentalitzades, eh? El castell està molt monumentalitzat a tot el perímetre que coneixem, excepció de la torre quadrada, que és l'única que no està monumentalitzada amb carreu. Potser és perquè és més antiga, potser és perquè és islàmica o del primer moment dels templers, però tota la resta, un cop excaves al peu dels murs, acostumen a aparèixer el llenç exterior, per tant la cara amb els carreus. Bé, això és una vista una mica del final en aquesta primera. Aquí es veu molt bé el tros afegit en època carlina. I això és la planta, una mica amb les estructures que es veien, la torre, uns murs, fixeu-vos fins on arribaven les estructures que anàvem trobant, aquest altre edifici que teníem aquí, etc. Una mica la base sobre la qual vam anar treballant després a l'hora de fer l'excavació. La torre, que era l'element principal, és a dir, l'excavació del 2014 es feia una mica com a prèvia a la restauració de la torre, a la restauració de la garita, perquè havíem de veure què hi havia, si trobàvem l'extensió, tota la torre en la seva extensió, i per tant, d'alguna manera, es va focalitzar molt a la part alta del castell, a l'entorn de la torre. De fet, això va comportar, doncs, primer, si ho recordeu, es va haver d'apuntalar perquè, evidentment, si excavàvem en el seu entorn, hi havia perill que aquesta torre, aquestes parets que estaven una mica deslligades poguessin arribar a caure, es van assegurar i es va començar l'excavació amb la grua, que encara hi és, que forma part ja gairebé de l'skyline del castell d'Escó. Això és bona senyal, vol dir que hi ha activitat. Malament rai quan el dia que ja no hi hagi la grua, no? I una mica la idea al començament era això, excavar al voltant de la torre i en funció del que sortís, doncs, acabar d'extendre'ns una mica més enllà de la torre per veure, ja no era una excavació extensiva, sinó una excavació de delimitació. És a dir, hem de saber aquest castell fins a on arriba i fins a quin punt podem esperar molta o poca potència arqueològica, podem esperar que hi ha molta paret o hi ha poca paret. No? I aquest era una mica el plantejament en aquest espai primer, que era on bàsicament és fins a on arriba el braç de la grua. Això és tan pragmàtic com això. Evidentment, en un espai com aquest no es pot treballar si no es té una grua que t'agafi la terra i te la porti fora amb una certa facilitat. Moure la terra a carretons és absurd en aquest tipus d'actuacions. Bé, el treball a la torre va ser ràpid, es va acabar molt aviat, no hi havia res. Va sortir immediatament, les graves d'aportacions fluvials i pràcticament just per sota del paviment de la torre. Sí que es va trobar, aquí es veu una mica, les traces d'aquesta primera torre més antiga que d'alguna manera es conservaven en petits trams a l'interior de la torre. Això ens va permetre una mica reforçar la idea d'allò que veiem en el lateral. Bé, això és el que fixeu-vos que la torre està davant, embolcallant tot aquest espai, tota aquesta torre, tota aquesta base de graves i de roca, i està construïda al voltant, la base està construïda al voltant de la muntanya. Per tant, al començament, quan vèiem l'alçada, ens semblava que probablement podíem trobar molta potència o que hi hauria un soterrani a nivell de la planta baixa de la torre, però, evidentment, quan vam treure la runa ja vam veure que allò s'acabava allà i que, per tant, no teníem gaire més a fer en la zona de la torre ni en el seu entorn immediat. Fixeu-vos, això va quedar ràpidament pelat. Cap aquí devia haver el final de la torre medieval, que no vam poder resseguir més enllà de tres pams fora de la torre que es conservava. Per tant, evidentment, quan es va reconstruir la torre, es va haver de tornar al projecte inicial, de reconstruir la que coneixíem, la garita, la que teníem tota la gent d'Escó té al cap, perquè és la que he vist històricament. Però això ens va permetre també extendre'ns en l'excavació, en l'entorn,
vam fer doncs, una sèrie de rases de sondeig per resseguir els murs, veure aquestes parets on arribaven, quina potència tenien, una mica fer-nos una idea general de què hi havia realment d'elements patrimonials, de conservació dels elements patrimonials en el castell d'Ascó. Això ho vam fer en tot l'àmbit que vam poder en aquell moment, dins els límits que teníem a nivell de pressupost, etc. Amb això, un cop vam sondejar bé els espais i vam conèixer bé quina potència tenien els nivells d'enderroc, vam passar de la fase manual a la fase mecànica, perquè evidentment era absurd continuar picant a pic i pal a nivells de 2 metres de runa, i en canvi amb una màquina podíem fer una feina molt més eficaç, molt més ràpida i d'alguna manera diguéssim, invertir millor, gastar millor els diners que teníem dels que disposàvem. Això ho continuarem fent enguany en la intervenció que farem ara, perquè ja coneixem bastant què hi ha a tot arreu, per tant podrem utilitzar amb molta més eficàcia els mitjans mecànics, que en aquest cas són molt, molt, molt útils. Bé, vam anar treballant i finalment en una última fase, un cop descobertes les estructures, aquelles que necessitaven d'una petita intervenció de restauració d'urgència, perquè evidentment les cisternes, els diferents espais que tenien doncs, uns revestiments, uns paviments amb uns materials delicats, doncs se'ls va fer una restauració d'urgència en el mateix moment d'acabar la intervenció, que ha permès fins ara conservar-los, mantenir-los, perquè han estat a la intempèrie, però s'han pogut mantenir conservats. És una política que penso que val la pena seguir. Després, en el projecte actual també hi ha previst que tots els elements que apareguin doncs seran també tindran aquesta primera fase de restauració d'urgència, i d'alguna manera amb això vam acabar de tancar l'actuació. A nivell de fixeu-se una mica, això és el camí, els que heu estat al castell ho coneixeu, els que no sé si hi ha algú que no hi hagi estat, aquest camí empedrat que pujava cap a la part alta del castell, és un dels elements potser més espectaculars que va sortir en l'excavació. I fixeu-vos una mica la planta final, el que tenim al començament, que era aquesta torre i aquesta d'aquí, i diguéssim el conjunt d'estructures que van aparèixer al damunt, a la part alta, al voltant de la torre principal. Què són aquestes estructures? Això és una planta una mica més propera, perquè veiem una mica els diferents elements, aquesta cisterna, que és aquesta que hem vist abans, el camí empedrat i tots aquests elements. Aquesta zona d'aquí no es va poder excavar perquè hi havia l'estructura de suport dels elements de suport que aguantaven la façana. Ara sí que es podrà excavar perquè ja es va restaurar la façana i la torre, allò ja es va poder treure, i ara un dels espais sobre els quals s'actuarà és aquest espai central d'aquí, per veure quines estructures, com lliga aquest camí amb l'accés a la part alta, etc. Bé, això són unes seccions perquè veiem també les potències, això és 1 metre d'alçada. Aquestes zones són les que es van excavar. Aquí fixeu-vos, això és la part baixa del mur aquell que veiem a la foto aquella frontal. Per tant, si això són 1 metre, és 1, 2, 3, 4 metres aproximadament el que hi ha encara de runa acumulada abans d'arribar a la part alta de la paret. Això vol dir que aquesta paret d'aquí darrere, si li traiem aquests 4 metres, acabarà tenint una alçada de 4 o 5 metres. No? Diguéssim que tindrem paret bastant monumental, a més és una paret de carreus molt, molt potent. I això, no en aquest extrem, perquè aquest és un punt molt, en què es conserva molt nivell de paret, però sí que a la resta de les estructures del castell jo crec que en bona part tindrem també moltes sorpreses en aquest mateix sentit. Bé, la cisterna que va aparèixer, recordeu que aquells documents del segle XVI parlaven d'una cisterna, aquí en vam documentar una, encara es conservava una mica l'arrencament de la volta que la cobria, una cisterna que ha tingut moltes fases, és possible que pugui provenir d'època islàmica, i després hi ha un revestiment amb carreus, d'època segurament templera o hospitalera, no? Diguéssim que tenim segurament refaccions que encara no hem pogut acabar d'estudiar perquè tenim, diguéssim, hi ha molt de material per fer. Els carreus encoixinats, que són els típics, els que apareixen pràcticament a totes les estructures del castell d'aquesta època, per tant això ens està donant una fase bastant compacta, a nivell cronològic, en tot el que trobem de moment
en el castell, per tant tenim que és aquell mateix encoixinat que apareix en l'estructura aquella octogonal que veiem al començament. El paviment aquest de cairons, de còdols fantàstic, vull dir, és un element fantàstic, està perfectament conservat, es va poder consolidar i per tant es manté. I diferents elements, diferents murs que ens estan parlant, estem molt amunt encara, aquí encara ja no s'ha acabat l'excavació, encara podem baixar un metre i mig, dos metres més, vull dir, tindrem, tot això anirà creixent i tindrem cada cop més castell, el terra estarà més avall i el castell, diguéssim, sobreixirà enmig de la muntanya. Seusa, tot aquest sector d'aquí darrere és el que queda prescà, aquí es veu la base de l'estintolament de la torre, vam veure aquesta tirada, la cantonada a l'altre costat, és a dir, vam anar intentant delimitar una mica els diferents espais. El cubo de cairons, aquí va sortir, no sé si és aquell mateix del segle XVI, però fins al final de tot, però no vam saber si era de cairons o no, perquè no hi havia cap cairó enganxat a la paret ni un trosset. Quan vam arribar a baix de tot sí que van aparèixer els cairons de paviment, aquí dalt hagués pogut ser de pedra, hagués pogut ser un tancament de pedra, que seria una mica el més antic, els cubs més medievals una mica més antics tenen normalment uns revestiments de pedra i en canvi els ja una mica més tardans ja comencen a tenir l'ús de ceràmic, però la referència documental existeix i hi ha un cub de cairons. Bé, això són més imatges dels diferents espais en els quals es va actuar i que una mica com va quedar, si coneixeu el castell, si heu estat, no us estic ensenyant res de nou, diferents espais. Hi ha moltes transformacions, evidentment, la recerca, l'estudi d'aquests edificis és complex perquè no són mai, els espais van modificant, el que en una època pot ser una cisterna, en un altre moment es parteix en dos i es converteix en un magatzem on guardaven no sé què, després això es torna a descompartir i es converteix per una altra banda i, evidentment, hi ha tota una evolució que s'ha d'analitzar molt, molt detalladament. Per això el mètode arqueològic ens funciona molt bé a l'hora d'intentar esbrinar la seqüència cronològica, com això va canviant al llarg del temps. Més difícil és interpretar després què s'hi feia en cada moment. Però com a mínim la seqüència cronològica de dir, mira, primer això era així de gran, després ho van partir en dos, després aquestes particions les van trencar i això ho van fer d'aquesta manera, això ho podem fer, és una manera molt habitual de treballar. Bé, són altres elements que van anar apareixent. Algun material, una llinda de porta amb l'escut i aquesta decoració floral. I la planta final, això ja és la del 2015, quan vam fer un petit sondeig, i vam excavar una mica aquest sector d'aquí, va aparèixer aquesta torre. Nosaltres ens pensàvem que hi havia l'entrada al castell per aquesta banda, perquè semblava que venia el camí que puja del poble, hauria d'arribar per aquesta banda, però en realitat el que va sortir és una torre de flanqueig, que segurament en combinació amb aquesta, amb la central, i poder amb alguna d'aquestes, podia marcar una línia. Sembla bastant clar que el castell s'acaba aquí, a la línia entre aquesta torre que tenim a la punta, la torre principal que tenim al centre, i ara faré una mica de garmel viernès i em posaré una aquí en aquest extrem. Per tant, podríem tenir una estructura que s'acabaria aquí i que arribaria segurament fins aquí baix. Jo tinc la intuïció que aquest edifici d'aquí baix, que per l'estructura aquesta exterior sembla el més monumental, sigui aquest edifici principal on hi havia la capella, on hi havia la sala principal, on hi hauria el dormitori, etc. És l'edifici, diguéssim, més monumental, el bàsic del castell templer o del castell hospitaler, mentre que la resta doncs, són tots els espais secundaris, hem de pensar en espais pels servents, magatzems, cellers, cisternes, tota aquesta altra part de servei que havia també de tenir un castell d'aquestes dimensions. Això són les dues fotos del Google Earth, una abans i una després de la intervenció. Us veu una mica, m'agrada posar-les perquè es demostra que fins i tot des del satèl·lit es veu una mica la diferència, la feina que s'ha fet en aquest castell en els últims anys i fins l'any passat, i enguany continuarem treballant. Bé, no, tot i que jo no vaig intervenir d'una manera directa en la reconstrucció de la torre, sinó que ho va fer l'arquitecta Vera
no soy capaz de pronunciarlo, es checa y por tanto un nombre una mica complicado, pero es ella, que es la que va a hacer el año pasado, que va a permitir reconstruir y tornar a situar la torre, la garita del castell d'Ascó en la seva imatge històrica, aquella primera que hem posat amb el cadafalc, incluso amb el cadafalc de la primera època. I el que farem enguany és aquesta planta, la que tenim aquí, en la qual d'alguna manera intentarem ens avançarem una mica. L'actuació que farem enguany té dos vessants: una, fer practicable el castell, és a dir, ara mateix doncs no s'hi pot circular amb facilitat perquè està tot molt penjim-penjam, hi ha molts desnivells entre uns costats i uns altres. Intentarem extendre l'excavació i deixar-la en una cota que la gent pugui circular i es pugui també plantejar la manera d'accedir després a la torre, perquè ara mateix hi ha la torre reconstruïda però no és de fàcil accés. Una mica la idea és avançar en la recerca sobre el coneixement sobre el castell i al mateix temps fer-lo més accessible, és a dir, permetre que la gent pugui circular amb una certa seguretat, arribar fins a la torre. Per tant, intentarem que la circulació es faci des d'aquí, pujant per aquesta banda, donant el tomb i pujant pel camí i llavors, d'alguna manera, arribar fins a la torre. Això permetrà, a part de tenir unes vistes impressionants sobre l'Ebre, sobre Ascó, i no tant, perquè tindràs tota l'estona davant l'esquena a la central, per tant, sempre serà la part bona de les vistes des de dalt del castell, podràs visitar una mica les estructures, les que apareguin, i al final acabar la visita pujant a dalt de la torre i fent la visita des de la terrassa, que també és un altre espai espectacular, vull dir que hi ha un mirador de 360 graus sobre tot aquest espai que es fa des de dalt de la terrassa del castell. I bé, espero que d'aquí un any o d'aquí uns mesos puguem explicar també una mica què ha passat amb aquesta intervenció, què ha sortit i què sabem de nou i quantes incògnites més ens ha portat l'excavació del castell d'Ascó, que penso que encara té molta carrera per fer. I penso que amb això, que em deia que ha passat un munt d'estona de l'hora prevista, exacte, doncs ja estic. Gràcies. Un castell, quan s'abandona, quan qualsevol casa o qualsevol masia, qualsevol casa del poble, comencen a caure els forjats, cauen les cobertes, cau tota la runa. Pensem que aquí, evidentment, hi ha hagut una certa erosió antròpica, és a dir, s'ha arrencat, s'ha portat, a tot arreu es fa el mateix. El castell és la gran pedrera de les cases del poble. Si tu tens un lloc on tens uns carreus fantàstics, ja que estan tallats, només els has d'anar a treure i portar-te'ls cap a casa, doncs qualsevol paga un picapedrer perquè tu talli. Clar, tu arrenques això, d'alguna manera descarnes el mur, però tota la resta, aquelles parets fan 1,50 m, 1,60 m, el 1,20 m, que no té carreu, es desmorona i això va generant aquesta muntanya de runa a dins de la qual, és a dir, es conserva. Però això es conserva tant de tros a dins de la runa, perquè hi havia molta runa, hem de pensar si ja teníem, si ens falten 5 metres fins a arribar a l'alçada de la torre, quants metres cúbics de runa hi havia en aquests murs que han caigut i han deixat enterrada tota la part inferior. És per això que hi ha, és el procés d'erosió natural, que en aquest cas, com que tenim natural i antròpic, que en aquest cas ha generat aquesta protecció a les parts del castell que han quedat enterrades. És a dir, això és molt clar, es veu molt evidentment a l'excavació. A partir del terra ja no hi ha ningú que piqui per treure carreus. I els carreus, quan arribes al nivell del terra, d'allà cap a sota sempre ja hi ha els carreus del full exterior de la paret. I és només la part de dalt la que queda. Que es veien aquelles parets descarnades, doncs allò és el que no ha acabat de caure, perquè ja no hi havia on caure. Ja tot l'interior ja estava ple. I una mica és això, l'explicació més o menys del per què aparentment no hi havia res. El 1750 ja s'abandona. Miravet, no, dura molts més anys. Clar, això vol dir que des d'aquest moment comença el procés d'erosió, d'ensolciada, etc. Per tant, fa molt més temps que s'està ensorrant que no pas Miravet,
que ha tingut períodes, però s'ha mantingut i ha estat reparat i reconstruït i segueix estant reparat i reconstruït ara, no? És el castell d'Ascó que ara comencem a reparar-lo i reconstruir-lo, no? Però fa molts més anys, eh? Com més anys fa que s'estan ensorrant, més anys fa que no en queda rastre. Hi ha llocs, jo he excavat llocs que no hi havia absolutament res, però que eren unes muntanyes de pedres, que dius, les pedres muntanya amunt no pugen, per tant, és que ja han caigut aquí, no? I busques i trobes a sota doncs, les estructures, a vegades amb nivells d'alçada molt importants. Aquesta torre es va reconstruir amb la forma que, tenia abans que s'ensorrés, i que és la forma que s'ha reconstruït, en el segle XIX. Jo, a mi em costa una mica pensar que això es va fer per fer el telègraf òptic, perquè normalment era un telègraf òptic militar, diguéssim, una segona línia per reforçar la línia del telègraf elèctric, i em costa veure que li facin un cadafal. Una cosa és les que construeixen expressament, una altra cosa són les que, és a dir, hi ha qualsevol punt alt, hi ha un munt de, no solament aquí, sinó a tot Catalunya, les primeres línies de telegrafia òptica que hi ha, es construeixen amb espai, és a dir, es posen els repetidors en un campanar, en una torre que ja preexistent, en alguns casos es construeixen torres específicament per la telegrafia òptica. A veure, jo el que a mi em costa pensar que aquesta reconstrucció fos de la línia del 1874, però no ho sé, és a dir, jo deixo oberta la possibilitat de que aquesta torre estigués reconstruïda prèviament, però no molt abans, és a dir, podem estar parlant de la Segona Guerra Carlina o de la Primera Guerra Carlina, no de la Tercera Guerra Carlina.